Hola, soc l'Antònia Rodríguez, directora de l'Institut Investigador Blanchard. I en nom meu i en el de tot l'equip de professionals, docents i no docents d'aquest centre, us donem la benvinguda. El nostre institut és un centre gran, que acull més de 800 alumnes d'ESO, batxillerat i cicles formatius de la família professional sanitària. Dues de les línies prioritàries d'actuació dins el nostre projecte educatiu són la vessant artística i la vessant comunicativa. Diria que són les matèries mimades del nostre centre. Per això participem en molts projectes relacionats amb l'expressió artística i la competència comunicativa, especialment en llengua anglesa, tant a nivell de ciutat com a nivell internacional. Al Blanchard considerem que l'educació emocional és un dels eixos fonamentals per a la formació integral de la persona. Els coneixements curriculars són cabdals, tots hi estem d'acord, però sense una bona base emocional que els sustenti, jo diria que poc profit se'n pot treure. Els coneixements són importants, les aptituds, les habilitats són importants, però l'actitud, les estratègies, les eines per enfrontar-nos als reptes que ens presenta la vida dia rere dia, també són molt importants.